distòpiques. Avui parlarem de La Casa de Foc, del Francesc Serés, publicat per Proa. Premi Proa 2020, que ens parla dels forasters. Què vull dir amb això? En aquest cas, el personatge protagonista és un professor d'institut que va a parar en un poble de la Garrotxa, un poble molt petit, que és el Sallent, prop de Santa Pau, i a partir d'aquí veiem quina relació té amb la resta d'habitants de la zona. Clar, ell és un foraster que arriba en un poble que no ha estat mai, un poble molt petit que tothom es coneix. A més, és un personatge que quan arriba allà la gent ja sap que marxarà, perquè tots els forasters acaben marxant, i si es queden és perquè no tenen altre lloc on anar, que si van allà és perquè s'han perdut a la vida, fugen d'alguna cosa, o simplement no, estan una mica perduts. Clar, i a partir d'aquí veiem per què ha anat a parar allà, el seu passat, no? Les seves preocupacions, les seves perspectives de futur. I és un personatge que quan arriba allà, a més, estableix una relació amb un dels personatges més importants del poble, un personatge molt interessant, que és com una mena de terratinent, saurí, que tothom diu que té tants diners, però que alhora és un personatge com fosc, no? Que té moltes parts que la gent no desconeix i que a més fa moltes elucubracions sobre aquest personatge, que té una neta amb problemes, una filla encara amb més problemes, i el personatge aquest que arriba aquí, aquest foraster, es converteix d'un dia per l'altre en una mena de flotador, on en Jordi, que és aquest terratinent del poble, s'agafa per intentar salvar la seva neta. Fa una mica com un retrat del que és la vall, no? D'aquest poble de muntanya, d'un poble que viu molt del que en treu del bosc, també, que pot ser legal o il·legal, de les dues maneres, amb moltes històries amagades que queden com soterrades, no? Entre la societat d'aquell poble, i això ens permet també tenir una visió una mica de com són aquesta mena de pobles, com és la gent de la vall. Pensem que està situat a prop de Santa Pau, per tant és un lloc relativament a prop de la civilització, diguéssim, que no és un poble perdut, sinó que realment hi pot haver interacció. Aquesta és una senyora novel·la, d'aquelles que fan créixer la literatura, la literatura de qualsevol llengua, en aquest cas de la llengua catalana. Per tant, entenc que és un llibre que a la llarga ha de ser important per...